23... Ai, no, 22, 23. I a part, per les nenes de 6 l'últim domingo. Que va ser Perquè l'any que ve no vindreu, no? A fer els amics, no sé què. Vinga, des de 5 continuareu, eh? A mi no em toca mai la loteria. A veure. The winner is... Alba. Alba! Mira, Seràs una alumna de 6è? l'any que ve, Keila encara té l'oportunitat. I tant. Què és això tan estrany? No me fa raro, això. Es un reloj. Hola! A veure, una baldufa i... Ay. Què és això? Para hacer slime. Això és Magic Kitchen. No, no és per a fer slime. Això és per a fer... Per a fer què? No. Gelats. De fruita. Preparar gelats de fruita.